nostra enhorabona, com no, i per cert que no serà l'únic en la revista, perquè tenim un altre campió, encara que en este cas d'altres derroteros, no?, com se sol dir. De la terra, precisament. Ara veuràs, el municipi d'Antella, a la comarca de la Ribera, està revolucionat totalment. El perruquer del poble acaba de guanyar per segona volta el Campionat d'Espanya i que tremola la resta del món perquè ara va guanyar el Mundial. Els habitants d'Antella són els més ben pentinats d'Espanya i, si no, miren. El perruquer d'este xicotet poble de la Ribera és campió d'Espanya, no una, sinó 2 voltes. No n'hi ha ningú en València que ho hagi aconseguit encara. I feia més de 40 anys que en tota Espanya ningú havia aconseguit 2 vegades un campionat d'Espanya. Entre client i clienta s'entrena per al pròxim repte, el Mundial masculí de perruqueria. La tècnica la té clara. Que se fan línies masculines rectes en despuntats. I en els colors tenim que fer un poquet una combinació de diversos colors, en els fondos oscurs a puntes clares. Una tendència que a Antella ja fa temps que està de moda.